L'aposta per la seguretat viària és clau per l'Ajuntament de Barcelona. En aquest sentit, s'ha posat en marxa la campanya M'agrada viure amb tu, enfocada a la protecció dels col·lectius més vulnerables, com els vianants i els motoristes. En el cas dels vianants, per tal de disminuir la seva victimització, la Guàrdia Urbana està revisant els 15.000 passos que hi ha a la ciutat. Se'n vol millorar aspectes com la visibilitat, l'accessibilitat, la il·luminació o la senyalització. Que els vehicles respectin els passos de vianants és també un dels elements a treballar. Per altra banda, la campanya continua fent èmfasi en la detecció de conduir sota els efectes de l'alcohol i les drogues, sobretot en els motoristes, un dels col·lectius amb més víctimes mortals. L'èxit de la campanya, però, necessita de la implicació ciutadana, sobretot per part dels conductors. Estem decidits i enfocats en l'aposta per la seguretat viària, però també és veritat, com hem dit moltes vegades, això no ho podem fer sol. Necessitem la participació, necessitem també la corresponsabilitat d'altres actors, dels conductors d'una manera molt directa, i que la gent faci aquest objectiu, que se'l faci també seu. Durant els primers 9 mesos de l'any, el nombre de morts ha disminuït un 33% respecte a l'any anterior, passant de 27 víctimes mortals a 18.